Estem d'enhorabona, ja tenim a les xiques també en primera, com té que ser. Fernando, contra l'Arsenal, tornarà a treure un submarino. Collón Folgado, no t'havia reconegut sense el bigot. Claro que sí, treu el submarino, bufandes, globos, treu de tot. No podré veure'l, vaig tornar de vesprà. Sí, quina puta, a la porcelanosa. Jo pitjor, que treballa en Telepizza. Tranquils que parlen en Silvestre. Treballarà el qui no li agrada el futbol modern. Però per què vas de blanc i blau? La maquilladora, que és daltònica. Els nostres colors són el blau i el groc, i els nostres amors pel Villarreal. Unai, tu què dius? Qui est meilleur? C'était meilleur. C'était joué. Més clara aigua. Jo sóc el Tito Roig. I estic veient així a tot un exèrcit de groguets contra la Superliga, desafiant a l'Arsenal, i no estic parlant del pub davant de la Iglesia Major, que quan el portava el Chache, Arregui i companyia el feien loco. Parle de l'equip de futbol. Què faríeu sense el Villarreal? Animareu? Necessitem Cuba Libres. Tònics! I xupitos també. Mos calentarem i animarem. De categoria, fent honor al mal nom del poble. I d'ací molt, però que molts anys, quan vos falle la pròstata, no me digueu que no estareu dispostos a canviar tots els dies des d'avui fins entonces per una oportunitat, només una oportunitat, de poder guanyar als anglesos dels collons i arribar a la final de l'Europa League. Pot ser que mos coste la vida, però mos tornaran. Gibraltar! Endavant! A guanyar! Villarreal!